El Pla Pastoral Diocesà d'aquest curs 2022-2023, anomenat Una Església a l'encontre de la persona, proposa les següents quatre accions. A través de la pregària, de la reflexió, del compromís amb les necessitats, iniciarem i potenciarem les relacions ecumèniques i interreligioses en la vida de les parròquies i els moviments. I a més, del 18 al 25 de gener gaudirem de la Setmana de la Pregària per la unitat dels cristians. També pretenem potenciar les romeries parroquials al Santuari Diocesà de la Mare de Déu de la Salut, amb trobades familiars de tota la diòcesi, l'aplec de malalts, i així fer comunitat i família, tant com amb les escoles, el seminari i les parròquies, i tots els que formem part de la nostra diòcesi. En tercer lloc, volem promoure la inserció de la pastoral penitenciària en la vida parroquial i diocesana, a través d'activitats com el voluntariat, recessos com FETA o Emmaús i jornades solidàries. La nostra missió és l'evangelització. Per una bona i nova evangelització, posem en marxa la reestructuració de l'organigrama diocesà i revisar i actualitzar l'organigrama parroquial i arxiprestal, per tal d'agilitar el treball del bisbat i coordinar més i millor el treball de les parròquies.